Senyor Carandell. Moltes gràcies. A veure, algunes prèvies en relació a coses que s'han dit. A veure, ha fet referència a una regidora que va estar al govern en el període en què Convergència i Unió i Unitat Municipal 9 van estar al govern. Jo no tinc necessitat d'anar dient el seu nom perquè crec que ha deixat de ser regidora i tampoc hi ha necessitat de fer-li d'allò, però com que veig que no ho ha explicat i crec que ve a tom, doncs li explicaré el que va passar. És a dir, hi havia una regidora que estava dins el govern detecta que hi ha una mala praxis en la seva activitat política i l'expulsa del govern. I la senyora Abigail Garrido i el grup socialista l'acullen amb els braços oberts i li donen canxa perquè segueixi fent un seguit d'acusacions greus, reiteradament en el ple i de forma pública contra l'alcalde, que en aquell moment és el Lluís, i contra membres del govern. Se li demana diverses vegades, si intenta parlar, sisplau, que retiri aquelles acusacions o que les demostri, una de dues. No ho fa i al final se l'adverteix. Si insisteixes, s'acabarà presentant una denúncia. Però li repeteixo, el primer és que hi ha una mala praxis detectada per part del govern i això porta a l'expulsió. Potser que en prengui nota. Quan detecti una mala praxis política d'algun dels regidors del seu govern, l'expulsa, igual que va fer aquell govern. Segon punt, s'ha parlat dels matisos i el fet de detectar els matisos. Vaja, nosaltres, i en tot cas ho explicarem més, però que quedi clar, davant de la injustícia i del que entenem que és profundament injust, ni el nostre grup aquí ni el nostre grup al Parlament ens excusarem en els matisos per no posicionar-nos. Perquè em sembla, és a dir, anar a buscar els matisos per tal de no posicionar-se, això ni el nostre grup aquí ni la CUP al Parlament ho farà. I menys quan el fet de no posicionar-se a qui afavoreix sempre és la impunitat. A qui des del poder ha executat aquest poder per reprimir, perseguir i castigar. Per tant, a nosaltres no ens demanen... És a dir, els matisos, tots els que vulguin, evidentment, no és una qüestió de pensament únic, sinó que sapiguem veure que hi ha una situació profunda d'injustícia que es comet amb aquests 4 veïns als quals se'ls denuncia. Un altre punt. És cert que la Fiscalia ha demanat l'absolució, però insistim, l'acusació particular, és a dir, l'advocat del denunciant, ha demanat unes multes de 300 euros per cap i això està vist per sentència. No s'ha resolt, no hi ha una absolució i hi ha una insistència per part de l'acusat, malgrat el fiscal no veu cap indici per acusar de res, en que sí, que paguin, que hi hagi multes. Una insistència per part del denunciant en fer pagar aquestes persones, igual que es va fer en el procés de mediació. Molta mediació, però al final jo vull que paguin, que compleixin un càstig, humiliar-los. Aquest és l'objectiu del que avui es fa des d'una posició de poder. Per això és molt greu. Nosaltres podem entendre que hi hagi grups que se sentin incòmodes per demanar responsabilitats polítiques a un govern i a un regidor que creiem que han actuat molt malament. Però incomoditat? Sentir-se malament? O sigui, hem pensat qui s'ha sentit malament, qui ha estat incòmode, qui ha hagut d'afrontar un judici amb unes amenaces de multes, de quanties econòmiques molt elevades? Això és sentir-se incòmode. Sisplau, és que tergiversem les coses d'una manera. Demanar responsabilitats polítiques quan hi ha males accions, males actuacions per part del govern, hauria de formar part de la normalitat política. Entenem nosaltres que no ens ha de fer sentir incòmodes. Si creiem que s'ha fet malament, s'ha de demanar responsabilitats polítiques. I si no, on ha quedat aquella història de propostes de fer formes alternatives, de fer diferent la política? On ha quedat això si s'acaba fent el mateix que s'ha fet sempre? Empatitzem més amb la relació institucional entre regidors que amb una situació profunda d'injustícia. I això ens sembla un error molt greu. Repeteixo, incomoditat, sentir-se malament. Qui ho ha passat malament en aquesta història són les persones que avui han hagut d'afrontar un judici sota l'amenaça d'una condemna que entenem que, sobretot, venint d'on veníem, és greu. En segon lloc, i referim-me a això, l'explicació dels fets que fa l'alcaldessa és estupenda. Quadraria perfectament amb la denúncia que es va presentar. De fet, comencem a creure que la denúncia la va presentar l'alcaldessa. Perquè l'explicació que fa dels fets, perfecta. I legitimaria perfectament el fet de presentar una denúncia. Només hi ha un problema, hi ha un però,
que això en el judici no hi ha cap testimoni que porta ni la part acusadora ni la part defensora que ho suporti, ni tan sols un dels regidors del govern que estava aquell dia, perquè jo no hi era, i l'alcaldessa tampoc, un dels regidors que estava aquell dia que fa de testimoni tampoc dona suport a aquesta versió dels fets. En el judici ningú dona suport a aquesta versió dels fets. Aquesta història s'ha narrat una pel·lícula per intentar fer encabir una denúncia on no hi havia lloc a una denúncia. Repetim, és que aquí no hi ha una situació de fractura de la que és víctima un regidor, sinó hi ha un grup polític que vol generar fractura social per intentar treure rèdits polítics i electorals. Punt. És tot això, es resumeix això. Perquè té l'objectiu d'utilitzar la repressió per aconseguir objectius polítics, que és evitar que hi hagi gent que estigui disposada a protestar. És aquest, simplement. Avui són 4 regidors de Unitat Municipal Nou CUP. Demà seran 4 regidors de Fem Poble si us atreviu a protestar a qualsevol cosa que interpreti el govern. Que això és una dinàmica repressiva que el govern vol obrir per evitar protestes socials en els plens. Però com podem fer veure, com podem excusar-nos en els matisos per no prendre decisions quan és claríssim que la normalitat d'aquest govern o que vol imposar aquest govern és evitar les dinàmiques de protesta social? És això el que respon la denúncia, no respon a uns fets concrets, respon a que durant 3 plens va haver-hi gent que va anar a protestar als plens i va expressar el seu desacord amb l'acció del govern. És això el que respon a aquesta denúncia. I es fa d'una forma indiscriminada i clarament política, dirigida a 4 persones vinculades a una formació política. És molt evident. No podem seguir agafant-nos els matisos per no afrontar la realitat, que hi ha una situació d'injustícia que pateixen aquestes persones. I no és que ho digui, i quan parlem que hi ha falsetats, que hi ha mentides, no és que ho digui jo que no hi era aquell dia, no és que ho digui l'alcaldessa, que tampoc hi era, és que ho diuen les persones que hi era, que han testificat en el judici, és que gairebé ho diu el propi acusat, que a veure, que es falsifica una denúncia amb una intenció política clara. Punt final. I restar aliens com si això no passés res, doncs donarà ales a la impunitat. Això és la nostra posició. Per això creiem que avui hem de sortir amb un posicionament clar. Moltes gràcies. Senyor Tomàs.